pop rock, bachata, rumba, jazz i entre altres estils musicals han acompanyat els 20 bars i restaurants del municipi que han participat en aquesta tercera edició del Vermut Live i han ofert una quarantena d'actuacions en directe en diferents establiments. Doncs estem encantats perquè val a dir que vam fer el primer vermut el dia 12, aprofitant el dia del Pilar, i com que tenim moltíssima gent aquí que estan aprofitant el pont, doncs aquí estem superanimats, amb música en directe, com podreu escoltar, i estem encantats de la vida, la valoració és molt positiva, hem tingut moltíssima gent, tant el dijous com avui. La gent del poble ho sap, al ser pont del Pilar hi ha molts clients de segona residència que també ho saben, i després hi ha gent que potser no ha vingut mai i s'ho troben. Tant el veïnat com els visitants agraeixen aquesta aposta de combinació de música en viu amb gastronomia. Pues molt bé, perquè la veritat és que hi ha molt d'ambient a tots els bars del poble, vegues el que vegues, encara que no tingui grup, la gent, com que no treballa a cal puesto que hi ha la música, s'omplin tots els bars i és molt xulo, la veritat. Sí, la veritat que sí. En plan, ara ja sé que es fa una cosa així, doncs ja els diria també als amics de venir i tal. En plan, se va animant. El meu concepte és algo increïble el que esteu fent. Diguéssim, l'animació que produeix pel poble, la quantitat d'integració de gent que ve de fora, que s'acople a tot el que estan fent, és apassionantment bonic. Es da l'oportunitat de verte con los amigos y tener un plan diferent. Vist l'èxit de les darreres edicions, la gent no es volia perdre aquest esdeveniment. Siempre vamos. L'any passat ja vam venir i va estar superbé, però trobo que aquest any hi ha més ambient, a part també va més bon temps que l'any passat, així que millor. Els artistes que han participat en aquesta iniciativa agraeixen a l'Ajuntament per apostar per la música en directe. Hay un momento de la vida que hay que divertirse y estos son los momentos que hace falta para la gente tenga un momentico de espacio, un momentico para que tengan un poquito de música, de poder participar. Y a Fe de Bermú, tanto le doy muchas gracias a todo lo que es el Ayuntamiento de aquí por organizar esta fiesta porque es una pasada. Para mí estoy súper contento, yo y mi grupo, La Voz Tensivo, estoy muy contento con este tipo de actividad que están haciendo. Muy bien, muy bien, muy bien, muy bien. Me han tratado muy bien, la gente se porta muy bien en los Bermú y tú sabes cómo es. La gente le gusta la marcha, le gusta la música. Y si tenemos esto en cada bar, esto es vida. Esto es vida. Porque date cuenta que tú pasas por los bares están vacíos. La mayoría. Tienen dos o tres gente, pero cuando hay música, mira qué lindo, está la gente esperándome ya para Manuel Giovanni hacerle música de verdad, música linda, para que le llegue al corazón. La Regidoria de Turisme de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant van organitzar la tercera edició d'aquest festival que combina la música en viu i gastronomia amb la col·laboració de l'Associació de Restauració i Hoteleria de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors i el patrocini de Vermuts Miró. La valoració ha sigut molt positiva i hi ha hagut moltíssima gent en els quatre dies a tots els bars col·laboradors del Vermut. La veritat és que estem molt contents i s'ha donat la possibilitat d'allargar la temporada d'estiu i bueno, fomentar l'economia amb els bars i restaurants del poble. És molt important la participació del restaurant i la col·laboració público-privada, importantíssima. Sense ells, aquestes jornades, aquest vermut no s'hagués pogut portar a terme. La vintena de músics han donat vida del 12 al 15 d'octubre als diferents bars i restaurants del municipi, omplint les terrasses amb la seva música en directe. El Pont del Pilar i el Temps d'Estiu van acompanyant aquesta tercera edició del Vermut Live Music.